Ara comença Jo Vull Música. Diàleg, rialles, anècdotes, il·lusions, records, tot de la seva música, tot dels nostres artistes. Música, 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 jo vull música. Començar Jo Vull Música. Música, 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 jo vull música. Hola, molt bon dia i benvinguts un dia més a aquest espai radiofònic que us oferim des d'aquí, des de Ràdio Falanitx, a través del 94.7 de la freqüència modulada. Cordials salutacions del qui vos parla, encantat de fer-ho, Joan Paeres, i del companys i amics que fan possible aquest programa. Tina Cervera, molt bon dia, Tina. Molt bon dia, Joan. Paco Guerrero, bon dia, Paco. Bon dia. Tenim un poquet enfadat en Paco, però sí, se l'ha sentit. I també, no, de Toni Zambrana, molt bon dia, Toni, que està tot atent als comandaments d'aquesta nau radiofònica. Bon dia. Bon dia, bon dia, Toni. I molt bon dia també a la nostra convidada d'avui, la cantautora Victòria Lerma. Molt bon dia i benvinguda, Victòria. Bon dia, moltes gràcies, encantada d'estar aquí amb vosaltres. Tot un plaer per nosaltres i també segur que ho serà pels nostres oients tenir-te aquí a les zones de Ràdio Falanitx. Tina, mira per on, avui una companya de professió, una trobadora com tu de sentiments poètics i musicals. Com tu mateixa, presenta'ns aquesta preciosa convidada d'avui aquí a Ràdio Falanitx. I no saps la gran il·lusió que me fa. Jo ara comentava fora de micròfons que l'he seguida molt, considero que és una grandíssima artista, i quan no sé quin cantautora, pues, la gran il·lusió que me fa a mi, no? Que la puguem mimar i escoltar la seva gran música. Començarem dient en Victòria Lerma, que va néixer a Porto Petro, Santanyí. Comença a crear cançons a l'edat de 12 anys, vull dir que era ben joveneta, molt joveneta, i a partir d'aquí sempre la música, pues, de llavors va ser la seva companya de viatge. Viu, creix i s'emociona i expressa a través sempre de la seva música com a gran creativa persona que és. Se trasllada a Madrid, i jo crec que s'ha de dir que va ser molt valenta, perquè aquí hi ha molt d'artistes, a vegades per peresa, per temes familiars, mos quedam a Silla, i han de coi maleta i partir, crec que és de valents. Va anar a Madrid, va estar uns anys allà instal·lada, i bé, se va incorporar tot el que eren els circuits de música de la capital espanyola. Amadrinada per una grandíssima artista com és la Imma Serrano. De la seva mà comença a actuar pels distints locals de música per Espanya. També la introdueix dins la plataforma de dones artistes, que és presidida per la nostra coneguda i estimada amiga Cristina del Valle, component, com tots sabeu, i creadora del grup Amistades Peligroses, en la que va realitzar també diverses viatges a Argèlia, que de tot això supos que heu de veure anècdotes molt guapes per compte amb molts Victòria, i que també crec inclús que va fer viatges cap a Mèxic per lluitar també contra la violència que s'ofereixen les dones allà. I a partir d'aquí anirem esbrinant de mica en mica tot el que aquesta gran artista ha anat fent. Victòria, què te va induir a anar-te a Madrid? Bueno, en primer lloc m'agradaria fer un incís i donar les gràcies a Tina per aquesta gran presentació en direcció a la meva. Ah, i m'és un plaer poder estar aquí avui al matí, gràcies per convidar-me.
I ara tornem a la pregunta que ja se m'ha oblidat. Que te va induir... Fins a primera hora. Això, que te va induir a dir, me'n vaig a Madrid, deixa la roqueta, que com a vint de tina, ses roquetes, per aquella menorquina, són difícils de deixar. Jo crec que la música és el que estim, la música, i és el que vull fer, i quan vols fer això has de sortir de la zona de confort i lluitar per el que vols. No? I tu anaves ja amb una idea concreta, sabies on anaves, què anaves a fer? La veritat, bueno, primer vaig estudiar uns anys música a Barcelona, uh-huh. I allà pues, vaig començar a tocar, però era, si fas cançons en castellà, a vegades és més difícil, no hi ha tant de circuit, i a Madrid hi havia un circuit de cantautors on te permetia créixer. Créixer vol dir tocar a les 3 del matí per 4 gatos i més il·lusió i poc més, no? Això se diu fer tables i bones. I la realitat és molt dura, vull dir, no és arribar a Madrid, perquè jo, clar, era una nina quan em vaig anar i te'n vas pensant, buah, arribaré, tocaré cada vespre, guanyaré molt de dobles, vull dir, podré viure de la música, no? I la realitat quan vaig arribar va ser fer mil feines, els vespres a qualsevol hora anar a tocar, quan se me permetia, i bueno, bastant dur. I quan vas plantejar aquesta decisió en els teus pares, perquè com bé tu has dit, eres una nina encara, quina va ser la resposta, la reacció? Bueno, reaccions contraposades. Per una banda, des de petita m'han vist en el quarto, en la guitarra, i claro, quan ja anava a l'institut, ma mare me va dir, perquè clar, els estudis van començar a bastant malament, perquè l'única il·lusió que tenia era tocar. Era la música. I arribava a l'institut i me'n tancava en el quarto i vingui a cantar hores i hores. I ma mare me va dir, mira, fem un tracte. Si aproves l'institut, podràs fer música, que és el que tu vols, però te prepara. Tu vas a Barcelona, estudies música moderna, el que vulguis, però prepara't. I vam arribar a aquest pacte i vaig acabar l'institut per després poder anar a Barcelona a estudiar. I clar, en certa manera ja ho sabien, però sí que és vera que, per exemple, el meu pare, que és més tradicional amb això, volia que fes una carrera, a part de la música, no? Perquè realment és un món molt complicat. I vaig fer cas amb un pare també, i vaig estudiar la carrera de Magisteri Musical per tenir sempre un plan B, no? I ho vaig fer estant a Madrid, a més, perquè tocant te'n dones compte que hi ha gent amb molt de talent, en el carrer, qualsevol banda, i que fa feina de camarer, fa feina de mil coses, no? Sí. Per poder fer després el que estima, que és música. Tu has exercit la docència? He exercit la docència, sí. Durant molt de temps? Ha aprofitat els temps. També faig classes particulars de guitarra, vull dir, el temps són dues coses. Exacte, claro. Faig música i disco i tot, no? En aquell moment ton pare i ta mare te van donar un gran consell i el vares saber aprofitar molt bé, també. Sí, a més els nits m'encanten i mostrar el que t'agrada, doncs és un... Jo tinc una curiositat que demanar-te. De joveneta, en 12 anys, començaràs a compondre. Jo t'ho puc entendre perfectament, perquè també inclús era més joveneta, però... Com te destacaves, diguéssim, amb els teus companys, de manera de ser? Perquè a vegades la gent creativa, a vegades tenim aquells moments més introspectius. Notaves tu diferència, no sé, amb el teu comportament? Te notaves com una nina diferent ja o no? Jo amb això sí que he estat sempre el més personal. No, vull dir, jo composava per jo, ningú sabia que jo feia cançons, jo me tancava en el quarto i feia cançons, no? I m'acostava bastant, no m'agradava mostrar-ho a la gent. De fet, pujar-me un escenari va ser un suplici. Com feies tu, Tinesa, com me compares sí, jo també, sí, no? Sí. Perquè jo crec que és artista que, bueno, es canta autors, no? Diguéssim així, crec que són molt feliços quan estem creant. Però com ens... Paper en blanc i bolígraf o rotulador que ja tenen. Després ja xerraran d'en Maria, que poden tenir cada un, no? Que començau amb una miqueta de pudor, de dir... Moltíssim. Tinc, moltíssim. No, és a dir, jo... Faig això perquè me neix, no? I no te plantejar res més, com un acte natural. Però sí que després, a la primera vegada, crec que tenia 15 o 16 anys, i haver-me de pujar un escenari, a més, escoltar-me per primera vegada en sos altavors i tot això, era com, no m'agrada això, no? La pregunta ara va per totes dues, és a dir, com pons, t'agrada, perquè si no ho tornes, refer, tal, m'agrada. Però jo en això no ho mostres ningú encara. Sí o no, Tina? És molt personal, per tu és la teva vida, no? És a dir, a vegades són cançons en primera persona i a vegades no, però és la teva obra, no sé, és una... Jo crec que s'obre de qualsevol compositor i sobretot cantautor, que a part de fa, clar, compositor vol dir que has creat la música i autor has creat la lletra també.
jo crec que te descues moltíssim. Jo crec que la gent, per poc que pugui escoltar les lletres, les melodies d'en Victori, pot saber moltíssim de la seva persona. I això també crec jo que és de valents, mostrar-se massa inclús, però és la manera de ser, és la manera d'entendre de la música. Jo crec que les cançons han de ser de veritat. És a dir, crec que sou tot, tenim el nostre propi missatge, a vegades no, crec que és important no desvelar-ho, perquè cadascú l'interpreti de la seva manera. Jo amb aquest disc m'ha passat, he tocat a puestos i sobre cançons m'han fet comentaris i tu dius, fantàstic, però no té res a veure amb el meu significat de la cançó que jo he fet, no? I això també és lo màgic, no? Tu lo fas, però sí que estic d'acord amb la Tina, que ha de ser de veres. És a dir, per jo la música ha de ser de veres. Ha de sangrar, has de, per contar el que... O sigui, una emoció, no? Has d'emocionar. No crec en la música, ara faig una cançó, bueno, jo crec que hi ha d'haver de tot tipus, també. Clar, la música més comercial que se fa aposta per, nosaltres estem parlant de coses que surt d'escor directament, i surt com surt, i és així, i ja està, no hi ha més. És una veritat. No hi ha més. Un disco que tenim aquí, pràcticament, és com si fos una presentació del mateix, perquè el recient sortit d'estudis, no? Va sortir l'octubre de 2015. De final de 2015. Ah, sí, final de 2015. Crec que sí, ara. Va, és igual. Luces sobre el mar, que va ser el que te va suggerir aquest títol per aquest treball? És una de les cançons que estan al disc, i clar, és un disc, jo vull tenir un disc equilibrat, que vol dir que... Clar, vaig tenir temps per seleccionar les cançons, però llavors quan t'enfrentes en aquest directe, jo soc molt donada també a fer cançons tranquil·les. I pues directe també és important que hi hagi un pot de tot, no? Cançons una mica més de moviment, més folks, amb un toc més de pop. I volia que fos un disc un pot de tot, perquè clar, i també en les emocions, perquè si no després fas un disc molt melodramàtic i dius, mare meva, m'ho puti a les venes. I què vols pareix, Tina, si anem a escoltar el primer tema d'aquest disc que hi ha per avui? Jo estic encantadíssima i enjoent, si cert que també, Joan. Això mateix, Stay número 9 i el títol és Destino a Marte. I preciós videoclip, vaig disfrutar moltíssim. Endavant. Se secan detrás del cristal. No pienso vivir esperando. El movimiento se hace andando. No dejaré jamás de encontrarte en un viejo tren. Destino a Marte. No dejaré jamás de encontrarte. Astronautas en el desierto, peces perdidos buscando el mar. Para ganar hay que perder, para encontrarse hay que viajar.
preciosa. Jo, preciós, vamos, jo crec que són cançons d'aquestes que t'arriben a l'ànima. Amb aquesta veu tan guapa, tan dolça, jo crec que els oients han quedat, vamos, encantadíssim, Joan. Ben dit, Ori, jo, lògicament com a cantautora, no sé, hi ha un parell de cosetes que tinc curiositat. Mos pots contar que, a lo millor, quin tipus de manies o de quan te poses a composar, diguéssim, tens qualque mania per col·locar, saps què t'ho vull dir? Perquè jo en tenc diverses a nivell de posta tot de mà, era simplement curiositat. No ho sé, sempre sora ja no tot de mà perquè està claríssim que un compositor agafa, s'arranca i s'amusca quan pot, a sora que pot i a sora que arriba. Però a nivell, diguéssim, de posar-te davant el paper, és qualque mania, qualque... No, jo des que sigui natural i que surti el que vull contar. Tens sempre, però, un tipus de quadern especial? Normalment tinc quaderns, sí, o fols, a vegades fols, i ara darrerament ma mare va estar a Londres i me va dur dos quaderns, que són dos discos de vinil, sí, mirats, i de dins té, bueno, el quadern normal, no? Uh-huh. I són, bueno, estic començant a fer el segon disc, i aquí vaig, ja tinc unes 20 i pico cançons, i vaig rellenant aquests dos quaderns. Molt bé, que... Sí. O sigui, estàs preparant el segon disc. Sí, ho diré aquest estiu a Madrid, si tot va bé. I... Ah, fantàstic. Sí. Quan te'l presentarem aquí? No? Exacte, no ho sé, jo. No ho sé. Anaria ella surts, Joan, anaria ella, vamos. Perquè han d'aprofitar, clar. Jo dic per comprometre-li l'exclusiva de la presentació. Clar, aquí. Clar, clar, home, i tant. Encara no ho sé. Exclusiva entre còmetes, eh? I després de tant d'escenaris diferents, no? Madrid, bueno, aquesta també estaria bé que mos contessis més qualque anècdota d'aquest gran viatges que has fet, més a nivell, diguéssim, d'ajudar, perquè jo crec que tens tu un gran sentit d'ajuda cap als altres, no? Tot aquest viatge d'Argèlia, de Mèxic, com ho vas viure tot això? Pues és bastant dur, però bé, no, primer vaig conèixer Imma a Madrid, a través d'un altre amic cantautor, me la va presentar, i amb ella vaig començar a fer pues, escenaris, anàvem a tocar i vaig aprendre moltes coses. I ella me va dur a conèixer a Cristina del Valle, que és la presidenta de la plataforma de les dones, sí, de contra la violència de gènere, i van fer dos viatges a Mèxic i a Argèlia. I primer crec que va ser a Argèlia i vàrem anar allà per demanar l'autodeterminació del poble saharaui, uh-huh. I va ser molt guapo perquè varen muntar unes jaimes són com unes tendes grans, sí. I en totes tores van conèixer les seves tradicions, la seva cultura, tot, que és important anar a un lloc i també conèixer com viuen, com tot. Ens van reunir amb aquestes autoritats i la veritat que molt, una passada. Després a Mèxic va ser molt més dur, perquè a les zones vam anar per protestar contra els feminicidis que succeeixen, sí, a Ciudad Juárez, uh-huh. Que, bueno, sequestren a lotes, les desquartitzen, I clar, és que allà la pròpia policia és corrupta. I després, a damunt de ses mares, li entreguen ossos i li diuen, escolta, això és l'Adrià, tu donarem una tant d'euros i tu te calles la boca aquí. Testimoni molt dur, Joan. I la veritat que és molt dur. Ha estat un dels viatges, perquè clar, coneixes a ses mares en primera persona, van conèixer també polítics allà, que justament estaven en campanya per intentar que posassin de dins el seu programa, pues totes aquestes coses, que això viola tots els drets humans, i bueno, si gràcies a la música, a la poesia, a la paraula, podem ajudar a que canviïn una mica les coses, gràcies, que són molt dures, perquè realment vas allà, fas el que pots, però tornes amb un mal sabor de boca, no? Dius, ha servit per qualque cosa? Aquí està, això, aquesta era la pregunta. Diu, hem anat a Mèxic, hem fet concerts, però qui enviarà? Evidentment, si no fent res, no canviarà. Això és el teu petit granet d'arena. Sí, està clar. Exacte, però amb molta impotència. Correcte, però tampoc un s'ha de desanimar, ben que dic, perquè el petit granet d'arena és el que tu comentaves abans. Si no fent res, allà segur que sempre queda de la manera que estava, no? Sempre aquest petit granet d'arena poden sumar. Com a artista, tenim una eina extraordinària. Inclús ara, com estem parlant aquí com a locutors i com a persona convidada, que és el micròfon. Jo sempre he dit que com a artista, a part de tenir aquest gran plaer, aquest domini, també tenim deures. Jo crec que com a artistes tenim obligats, perquè poden ser la veu de molta gent que no pot xerrar. I jo crec que ara estaves donant un testimoni moltíssim, molt important, no? I dur,
Però jo crec que com a artista tu, tenint aquest micròfon, ja mos estàs contant totes aquestes històries. Mm. Te pesa aquesta part, sí, d'artista? Com ho dus? Me pesa, no. És a dir, jo me sento obligada... Bueno, jo som afortunada de fer el que m'agrada i si puc ajudar ho faré sempre. Però me pesa la part d'impotència de dir... He pogut realment ajudar. Aquesta és la part que me queda, no? De veure sí, la realitat. Sí, haurà servit. Haurà servit. Jo he anat allà... Bueno, molts artistes hem anat allà, han fet un viatge que ho faria mil vegades, però he vist les mares i conèixer en primera persona en aquesta gent i veure com ho estan passant i tu tornes a que teva, que nosaltres som uns privilegiats que a vegades no ho valoram perquè ja, escolta, vivim en una roqueta que és... Que això també quan me'n vaig anar me'n vaig donar compte, jo vivia aquí i era com una persona més que vivia aquí, ah, me'n vull anar, aquesta illa és tan petita, estic tan limitada en tot, i després te'n vas a fora i dius, jolín, si és que Mallorca és un paradís. No ho valoràvem en aquest moment. Som uns afortunats, és a dir, no, ara cap sa feina, el que vull, me'n vaig a la playa a fer un cafico, saps? I tu dius, jolín, saps quanta gent no pot viure així? I un nivell de vida també diferent. I una qualitat de vida, una qualitat som uns privilegiats, sí, i crec que és molt important valorar-ho. Per això aquestes experiències que ens acabes de contar t'aporteixen també com a persona, també com a artista i com a persona, no? Sí, t'aporteixen i tot, ja t'hi donen ràbia i impotència, perquè dius, això no hauria de succeir, saps? No hauria de succeir. Però no acaba aquí, vull dir, la teva feina també, a partir d'aquí, a partir d'aquesta història, és quan també pots crear cançons, sí, i ho sí. pots dur molt arrel del món, vull dir, també aquestes experiències d'aquesta gent, també tu ho transformes, a través de la teva esponja, ho transformes, ho regales i, ben que dit, també és una altra manera encara afegeixes d'ajuda, perquè no acaba amb el teu viatge, tu escamparàs aquesta música i aquestes experiències. Sí. Perquè no t'has de sentir el contrari, m'entens? Jo crec que la bellesa exterior que té Joan, jo crec que encara li queda enrere el que és la bellesa de la seva ànima, això està claríssim, claríssim. Que és el que jo sempre dic, que un gran artista és això, no és simplement una veu guapa o unes cançons guapes. Lògicament, i molt manco en el cas vostre, d'una cantautora, d'un cantautor, que jo sempre he considerat en el cantautor, en el compositor de lletres, el considero un poeta, i poesia és un sentiment. I emocions, això és molt guapo. I tant, què vos pareix si anem a escoltar un altre tema d'en Victòria? En aquest cas es titula Perder el equilibrio. Com l'has perdut tu? Qualque vegada. Diu que no comptes. Antes el lugar era lo de menos y el tiempo se hacía pequeño. Cuando estaba contigo, ahora buscamos lugares donde compartir nuestro tiempo infinito. Y nos miramos sin saber qué decirnos. Oh, somos dos desconocidos. No sé cuándo empezó, de nada sirve buscar culpables, la verdad ahora no. Es muy tarde, nada, ya no siento nada. Cuando todo termina, tengo miedo al vacío, al cambio y al frío. A perder el equilibrio, perder el equilibrio. Perdimos para no volver a encontrarnos. Nuestros caminos decidieron separarse. Ahora somos dos extraños que juegan a evitarse, que buscan cualquier excusa para no volver a bailar. Ah, para no volver a bailar. Ah, no sé cuándo empezó. De nada sirve buscar culpables, la verdad ahora no. Es muy tarde.
Tengo miedo a perder el equilibrio, a perder el equilibrio. Doncs aquí, acabant d'escoltar Perder l'equilibri, i m'havies dit, Victòria, que mos parlaries sobre, aquesta, sí. Sobre aquest títol d'aquesta cançó. I de Perder l'equilibri, xerra, a vegades pues, en les relacions tenim una rutina, tenim uns costums, i rompen tot aquest equilibri fictici, perquè en realitat no és real. Ja, ja. I a vegades costa, no? La vida es continua, canvies i canvia i seguir avançant i deixar enrere coses, a vegades és difícil i per això perdre l'equilibri. Vaig mirar la teva plana i vaig veure un videoclip que, la veritat, me va copsar. Guapo, preciós, el d'aconsell. Aconsell que la gent que mos escolta que vagi a la plana de Victòria Lerma, i miri aquest videoclip. Tot de nos, Destino un Marte. Aquest Destino va ser Marte. El primer videoclip que vàrem fer del disc i, clar, tenia una il·lusió brutal perquè era el primer videoclip que fèiem. Però, clar, després hi ha tants de videoclips, vivim un moment que a YouTube poses i surten sent, bueno, una barbaritat de videoclips, no? I pensava, necessit fer un videoclip una mica original, que sigui diferent. I m'ho feia il·lusió mesclar l'animació en so vídeo, no? I va baixar amb uns joves que estaven fent això i el va dir, nosaltres ho farem, i va dir, ostres, fantàstic. I el videoclip pues xerra de Destino a Marte, però a Marte d'estimar-te, no del planeta Marte. Sí, juga un joc de paraules. Juga un joc de paraules. Perquè m'agrada molt el que diu el llibre del Principito, que quan tu estimes a qualcú, el respetes i el deixes en el seu entorn. Estimar no és possessió, no és, jo vull aquesta flor que està en camp, l'arranc i la pos en el meu salon perquè faci guapo, no? La flor ha d'estar en el camp, en el seu hàbitat i en el seu espai, no? Estimar és respectar el nostre voltant i deixar-ho així com està, no? I ens espereix, doncs, pues, el teu parell, no? I per això destino estimar en llibertat. En llibertat. I vam passar moltes idees loques pel cap quan volíem fer aquest videoclip. Una era fer un planeta que fos a Marte, que fos en forma de cor i tot, animat, i jo anava cap a aquest camí, no? I, bueno, en el final aquest videoclip que m'encanta, i en realitat és un viatge, no? Això era la vida, que és un viatge. Sí, sí. En el final tira la maleta que duia damunt en tot el pas de la vida i segueix avançant i corrent cap a sempre i ara pescar, no? I per la llibertat. Està molt ben lograt, també, En el tren de Solla, per cert, que vam haver de demanar 1.000 permisos per poder arribar allà. Què dius? Sí, però no va ser fàcil, i vam anar a les 6 del matí, perquè clar, el tren havia de sortir, era sí, l'estiu, sí. I és quan més turistes hi ha. I volia de temps a fer s'estomes. S'estomes, i no ho volien fer perquè els turistes llavors és més difícil trobar el tren en moviment. De fet, les imatges en moviment estan fetes amb animació. El tren estava aturat, no? Però va ser tota una experiència molt divertida. Molt de temps de feina? No vull dir dies, no vull dir bueno, hores, no vull dir... Va ser rodatge, tot un dia. Tot un dia. Després, un dia, si mateix, muntat i tot, més temps. Però si mateix en rodatge en un dia... Però clar, des de les 6, des de matí... Perquè hi ha diferents paisatges, sí, és a dir, clar, que sí, desplaçarem d'un lloc a l'altre. De locos. Des de les 6, des de matí fins a les 10 del vespre. Les darreres tomes les gravàvem un lloc increïble, i ja no teníem llum i volíem aprofitar, perquè clar, en l'estiu els colors del cel són una passada, i hi havia una sèrie de blaus que a l'hora del vídeo diu m'interessen aquest color, necessito aquest color pel vídeo, vale. Però a casa ja no hi havia llum, tenim un parell de focos, en els llums del cotxe també vàrem il·luminar, era una locura, i vàrem acabar rebentats, perquè no sé, infinites hores, però després ho veus i dius... Va valer la pena. Ha quedat xula, està bé. Va valer la pena. Molt bé, Victòria. Tenc aquí davant, xerrant de la teva trajectòria artística, que has sigut seleccionada pel Circuit de Música Jove de Mallorca.
i vas guanyar el tercer premi en el concurs de cantautors de Mallorca en la cançó Sentir-te lluny. Sí, en el circuit era de Madrid. Quin any era? Quin any va ser això? No sé si era 2010 o 2011 o així. Sí, a Madrid primer vaig presentar una maqueta que havia fet jo, l'havia composada, gravada, autoproduïda, fiquei tots els instruments i la van seleccionar i això m'ha permès anar a diferents llocs d'Espanya a tocar. I després, quan vaig tornar aquí, també vaig presentar un projecte i també m'han seleccionat per circuits aquí i me vaig presentar en el concurs de cantautors de Vinicelet, en la cançó Sentir-te lluny. I va guanyar el tercer premi i, bueno, la veritat que encantada, perquè hi ha molta gent amb molt de talent que ho fa molt bé i va ser una sort poder guanyar el tercer premi. Sentir-te lluny, hi ha un sentiment d'enyorança en aquesta cançó? Aquesta cançó es xerra quan tens al teu costat una persona, però en canvi la persona està a milers de quilòmetres i no. Sentir-lo fora estant de vora tu. Ja. Sentir-lo fora estant de vora tu. Molt bé. I actualment ens presentes, ja vas presentar aquest disc que tenim aquí, són en el final van deixat en 13. No, són 11. Són 11, és que moltes les hem buidat. Sí, ho has buidat perquè tenc els títols. 11. Has moltes tristes. 11, sí. I n'hem parlat ja, Luces sobre el mar. Sí, en el final no, crec que no t'ho he dit, però sé que ens hauria donat el títol en el disc, perquè volia deixar aquest missatge que, per més oscuro que sigui el mar, sempre hi haurà una llum que ens guia de tornar a casa. Deixar un missatge positiu perquè crec que som un reflex del que projectem i normalment un està acostumat a encendre la tele i que tot siguin males notícies, i que tot siguin drames, i que tot sigui... És veritat que la vida és dura i que hi ha drames i que hi ha males, però m'estim més, crec que en la música hi ha de tot, perquè ens deies que hi ha de tot, però també sembrar això, no sembrar il·lusió, sembrar esperança, perquè és això, perquè si creiem que tot anirà bé, tot anirà bé, no? Al final som el que pensam. Som el que pensam, efectivament. Però, de totes maneres, no podem ser optimistes sempre, o sí? Crec que és una obligació ser optimistes sempre, malgrat les circumstàncies. Perquè els pensaments negatius molt fan mal. I, evidentment, hi són, sempre hi ha situacions de la vida on ho passen malament, no? Sí, per això dic. No, però s'han d'enfrontar, evidentment, estan vius i t'ateix aquesta situació, tu no la canviaràs, encara que vulguis. Les cartes són les que són, però nosaltres decidim com de jugar, no? És a dir, jo puc tenir les cartes pitjors, però encara tens opció de jugar, no? I crec que això no és el que no hem de perdre mai. Evidentment, la vida ho apatjarà de totes les formes possibles, però estan nosaltres dir, bueno, jo tiro endavant i aixeques cap i sempre anirà bé, no? Molta força de voluntat, és a dir, que canviar xip aviat, quan també un moment... Intentar no pensar, perquè realment el pensament, com diu Nalbert, la teoria de Nalbert, no és a dir, el pensament crea una emoció. Jo tinc una situació, en funció del pensament que jo tinc d'aquesta situació, crearé una emoció o una altra, no. Si l'emoció que jo crea el meu pensament no fa mal, doncs no, l'he de deixar enrere, no, perquè és pitjor per jo. La realitat hi serà sempre, però nosaltres triem com l'afrontem i hem de mirar sempre el nostre benestar per damunt de totes les coses, no? Sí, sí. No sé. Bona filosofia. Bé, ara si vols escoltar un qualcuna cançó també. Sí, escolta, però veure, sí, vas fer aquest disc després d'uns anys ja de fer escenari, de gravar maquetes, que suposa llavors quan tens en ses mans el disc, el toques? Sentiments oposats. Primer una felicitat absoluta perquè he dit, això ho he fet jo, saps? Sense aquest tipus d'ajuda ni recolzament, ho he fet jo i ho he tirat endavant tot sol, no? I això és molt... dona molt orgull, no? I després, com a compositora i artista, sempre és imperfecte i inacabat, no? Quan t'escoltava, a més, quan estàs tots els processos, el que tot és...
quan tu vas a un puesto a dinar i t'ho serveixen, pues sempre, jo sempre ho trobo, generalment, home, si és un mal dinar, pues no. Yeah. I quan... sí, està, sí, sí, però generalment. Però quan ho fas tu sempre trobes que li falta qualque cosa, no? I ens ho menjarem, l'he fet jo sé com és tot el procés, sí. Perquè jo l'he fet, vull dir, i sé que a Ponturic li faltarà un pot de sal i podria posar a prova bo, però en Sorisco és igual, no? Jo he estat a tot el procés, l'he fet tot i sempre ho és imperfecte, sempre s'ha de millorar i de treballar més, i això és el que som en aquest moment i ara, però tinc moltes coses a millorar, orgullosa de tirar-ho endavant, però sabent que encara queda molta feina. Perfeccionisme. I també el que acabo de dir, el que confirmava per experiència a través de quants llibres que he fet, i la veritat, sempre dic, aquí hagués pogut anar, aquí, això, tal. Però sé que pens, llavors, si te serveix de lliçó maldament, tu dins tu mateixa, pel pròxim treball, intentaràs millorar-te, de que moltíssima de gent, els fallos, perquè mos entenguem, que tu has trobat, la gent que l'escolta segurament, ni se'n dona compte. Eh? Sí, però el fotut és que mos escoltam en les nostres hores. Aquí estem, aquí estem. Però no, això és bo, eh? Això és bo, perquè el que dius tu t'ajuda a superar-te. Jo no l'he tornat a escoltar, l'he escoltat i quan vaig a qualcuna ràdio ho escolt, però no l'he tornat a escoltar perquè no puc. Molt bé. Molt ardit, parlant del disc, que n'estàs preparant. Un altre. Estic preparant el segon, sí. Uh-huh. Estic ara... I com ho tens de pensar, ja? Ara estic en el procés, ja he composat unes 20 cançons i ara he fet la selecció, les estic gravant, les estic escoltant, a veure si m'agraden, si no m'agraden. I bàsicament és el procés de selecció i també vull deixar un petit marge, perquè sempre quan graves, després surt una cançó. Quan estàs dins l'estudi, els darrers mesos me'n sortiran més. Uh-huh. I no vull deixar tampoc les definitives. Sí, pintures, 7 o 8, que ja els tingui clares, que vull que hi vagin, però estic en el procés més de selecció. Uh-huh. I no te fixes data per això, no? No puc. No convé. No puc. M'agradaria que sortís en el setembre, però clar, ara és molt hipotètic, perquè primer l'important és gravar, i al principi, a final de juny, aniré a Madrid per gravar, però t'estic xerrant, i encara no hi ha res tancat, i fins que no estigui... no sé res. Molt bé, va. Parlem de ja des... diguem del que és un projecte, però un projecte en marxa ja, eh? Sí. D'una victòria, perquè no sou partidaris, els artistes, de parlar massa de projectes, perquè jo m'ho de dir, precisament un amic meu artista, cinematogràfic en aquest cas, però és una pregunta tòpica als periodistes sempre. I ara quins projectes tens, sí, per endavant? Va dir, mira Joan, jo no en sóc parlar de projectes, dic, perquè moltes vegades no se realitzen. És que això, és dir, jo tinc el meu plan, però la vida també t'ets. Aquí està. I no saps mai cap on anirà. Depeneu, també s'artista depèn una mica de sa demanda. De factors estrets, que no depenen de nosaltres. Jo lluit tot el que... No parlem de projectes, i doncs. Vendran de mucha marxa. Parlem de música i anem ja pel tercer tema que han solucionat aquí, d'aquests que vos has duit, que es titula Salta. Com es posa en Toni ja? Aquí està. Salta, aquí convides, Victòria, a votar amb tu. Pues això és una versió que m'ho fa molta il·lusió fer perquè Nale Festival ha estat el padrino inicial d'aquest disc. Jo li vaig enviar temes quan volia fer el primer disc i ell m'ha dit jo ho vull fer, te vull donar una mà. I va venir de Madrid, van començar a gravar aquí a Mallorca perquè després vaig acabar gravant a Barcelona, però inicialment van començar aquí. I claro, li volia fer un petit homenatge. El vespre que gravàvem, que ell era aquí, jo tocava el vespre, tenia concert. I vàrem xerrar amb els músics i van dir, escolta, fem aquest regal. I jo no havia cantat mai aquesta cançó ni ningú l'havia tocada. I abans del concert vàrem mirar un moment tot com anava i va dir, bueno, fem una versió nostra, ben si li agrada, ben que li pareix. I li va encantar.
I vaig dir, pues, saps què? Crec que hauria d'anar en el disc. No? Aquest petit homenatge que li vaig en aquest gran cantant de tequila i compositor i, a més, bellíssima persona, perquè quan el vaig conèixer, clar, té un currículum tan, tan gran i normalment, a vegades, quan coneixes gent així, pues és... Pues sí, està molt amunt, no? Sí, sí, clar, sí, jo sí, som, sí. Jo faig... I... No, tot el contrari, és a dir, és superhumil. I el Jolín ha gravat en Salina, ha gravat bé, tots els discos més importants del pop espanyol, els ha produït ell. I que sigui tan humil i tan corrent, pues, una vegada d'una persona m'ha dit que la gent gran de veritat és així, no? La gent gran de veritat és molt propera, no? I quan vaig conèixer en Alejo i dir, que és així, saps? I és així és com han de ser les persones, no? I m'ha sorprendre i estic, bueno, encantada d'haver-lo conegut, sempre li agrairé el seu suport. I bueno, va ser un plaer, perquè ja t'he dit que és una eminència dins la música espanyola i va produir, pues, quasi tot, el 90% de discos. És obvi que cada cançó, cada tema, i més en el cas de... en el cas teu, la mateixa persona que crea la música, vull dir, la lletra, cada cançó és obvi que té una història. Tu creus que sempre aquesta història, i aquí té un missatge també, no? Arriba sempre en el que l'escolta? No, abans xerraven d'això, no? És a dir, sí que arriba però de manera diferent, que això és lo guapo, crec. És a dir, jo crec que tu has de... cada un té la seva realitat i la seva història i després sempre depèn de l'oient. És a dir, tu fas la meitat del camí, l'artista, pues jo faig aquesta cançó i arribo aquí. L'altra meitat de la interpretació, de si li agradarà o no, depèn de l'oient. Jo l'interpret d'una forma o l'interpret de l'altra. Tant sí. A nivell musical com a nivell de missatge. És a dir, que hi veig jo amb el que acaba de dir una victòria. Exacte, en aquesta lletra. Mira, ara, per exemple, estem aquí i jo què sé, estem tots dos en el mateix context, però en funció de les nostres creences, de com són, la meva realitat i la teva segurament que són molt diferents, no? Ja. Sí, no, és així. Sí, no? I jo crec que en la música passa igual, la realitat per jo és una, però la realitat dels que escolta la cançó és una altra, no? I la interpretarà de la seva manera, això és molt guapo. I posat en el puesto des que l'escolta, la cançó, des que la rap, com dir-t'ho, no sé com t'he de dir, posat en el puesto seu, sí, hi ha cançons, missatges, que rets, que te queden, que t'entren més, això era la paraula, que t'entren més que uns altres, posats en el puesto d'escoltar, de l'oient. Sí. Jo, per exemple, amb aquest disc sé que més ha tingut repercussió és la d'Estima Marta, que té en el YouTube més de 20.000 visites i ha estat sé que més per ara, sé que més repercussió. Després, a nivell de missatges i això, sentir-te lluny, ha estat una cançó que hi ha gent que m'ha escrit molt perquè li ha agradat, li ha arribat, i també Perdre l'equilibri. Perdre l'equilibri, per exemple, va ser la primera cançó que en Alejo me va dir, és esto mejor canción, quan seleccionàvem el primer disc, les cançons, perquè Perder l'equilibri jo l'havia fet feia molta estona i no volia que anés en aquest disc. No, no me sentia ja... no la volia cantar. Sí, ja, ja... Era, formava part d'una altra època de la meva vida i no tenia moltes ganes de cantar aquesta cançó, no creia en ella. I en Alejo m'ho va dir, aquesta cançó ha d'anar al disc perquè és la teva millor cançó, i quan m'ho va dir vaig dir, què dius? Jo l'havia descartada. I en el final va anar, i vull dir que cada persona interpreta sempre... Que és lo guapo, lo guapo. Aquí veig que hi ha una crítica de Miqui Fortes de Rei que diu que aquest disc és com un llibre on cada cançó és una història, és pràcticament el que hem parlat ara, però diu que evoca, efectivament, diferents emocions i sensacions. Sí, Miqui Fortes va ser el productor, tot el disc, en Alejo va produir un parell de cançons quan van començar aquí i clar, després jo el disc era incomplet, no el tenia així com volia, van tenir molt pocs dies per gravar i en Miqui Fortes va ser el primer productor amb el que jo vaig començar quan era gairebé una nina, quan vaig anar a Barcelona a estudiar música. Quan acabava els estudis, m'anava al seu estudi perquè tenia un grup de pop en el que tocava en aquell moment i ell era el productor. I cada hora baixa, després d'estudiar, anava allà i vaig aprendre tot el que s'estudia amb ell, no? Com se grava, com tot, i va ser el meu mentor en aquest sentit, no? A nivell d'estudi de gravació.
i quan me vaig trobar que volia acabar aquest disc, estava, vaig anar un cap de setmana a Barcelona, varen coincidir, ell havia fet un estudi nou, ell és productor de Jarabe de Palo, de molts de grups. I vaig dir, vull acabar el disc amb ell perquè aquí me sent molt còmode. I vàrem xerrar i ho feia això. Gravava 3 o 4 dies, avion, Barcelona, gravava, tornava. I un any pues, vaig estar així. Tenia una setmana, pues, agafava aquesta setmaneta, em donava a Barcelona, tant. I va ser pues, això, mig any pràcticament així per acabar el disc. I bueno, encantada, la veritat. I també està molt bé sortir d'aquí per gravar, perquè desconnectes, no? Vaig a una altra banda que no té res a veure. Ah, sí? Te trobes més... M'agrada sortir per sempre tornar, perquè me passa una cosa que quan s'enlaire l'avion sempre me pegui una morrinya dins la meva roqueta. Me costa molt partir, moltíssim. Però després quan m'he anat, estic contenta, no? De dir, però bé, mira, te serveix de mai més ben dit, aïllament. En el moment que graves, aïllat-te, follida silla, i concentrat-te més en la feina aquella, en la gravació. Una altra frase. Cançons que reconeixen la veu dolça de victòria, instants de vida, a vegades vestits de melancolia, altres de superació, canvi, lluita, romàntica, en positivisme. Sí, jo crec que... Quines frases, quines paraules. Crec que és com deia en Antonio Machado, no? En Antonio Machado deia que s'escriu l'amor, la vida i la mort. És a dir, un ser humà, les preocupacions que té, d'on venim, d'on anem, el que ens envolta, el que ens preocupa, no? I el que ens afecta, no? Els sentiments, les emocions, com interactuem entre nosaltres, i jo és algo que és el que em preocupa a l'hora d'escriure les cançons. I acaba, un món millor per cada un és possible. Creure és crear. De quin és el títol del disc? Per més fosca que estigui la mà, sempre hi haurà un llum que nos guiï cap al camí de la tornada. Sí, és així, nosaltres que som de la mà ho sabem bé. Sempre per molt blava, profunda que estiguem lluny de terra, sempre... se van tornar a casa i sempre es fa, amb les ajudes fa, torna. I a més, quan la tenim una mica tan fora, l'enyoram de bon de veres a la mà. És curiós, perquè quan estàs a fora, la gent te demana, però no te sientes muy aislado en la isla, no tienes claustrofobia? I jo dic, claustrofobia, però, claustrofobia, però, va a Madrid. Però carai, si mirant la mà no veig... Tens llibertat, dic jo, el demà me dóna llibertat, no, me dóna... Només mirar la mà. Ah, que sí? No, pues per ells és totalment... No, tot el contrari, diu, estan allà tancats a una illa, i dic, no, al contrari, això és llibertat, jo. Veig la mà, en canvi, si estic a Madrid, el primer any que estava a Madrid, ho recordaré sempre, quan va arribar l'estiu, pensava que me faltava l'aire, perquè... I Neymar, Serrano, sé que en tu també. Però a veure, és psicològic, tienes aire, dic sí, però en Mallorca tenim la brisa de la mà, saps, allò és tan sec, tan sec. I la necessitat, de vegades, mira, jo sense anar més enfora, i me vaig passar de cap vespre que me vaig estressar jo mateix, perquè creiem fent coses tal. 8 del vespre, 8 de sola baixa, visca porto Cristo, la mà a dormir, vaig haver d'anar a guaitar la mà, malament fos en fosca, des d'esfar, aquella necessitat. Sí, jo no passa, jo quan el primer any de Madrid només feia cançons de la mà, i me deien, ets molt menys anamàric, sí, és que... I és raro, perquè també dius allà agafes el cotxe i te'n pots anar a Càdiz, te'n pots anar a Corunya, te'n pots anar a València... No el mateix. Però nosaltres, és això, tenim molt a propet i baixar la platja ens hi ven tot sol, saps? I dius, és una passada. Ens estius a Govillant, ens estius com a dir, millor no vagis a platja. I caparruda de dir la mà, escrit el del disc, i em dibuix de la portada, la foto. La portada va ser... dins una piscina, perquè no era la portada del disc en principi, a més discogràfica volia que fos un altre tipus de portada. I jo aquesta m'agradava, era una foto que feia estona que tenia, i era molt emblemàtica, però jo no sortia de dins la mà cap a de fora, no? I m'encantava aquesta foto, i en el final la vaig posar. I molt guapa que ha quedat. Mos queda encara 9 minutets de programa aproximadament.
mos queda per posar un tema, però a banda posa-lo, Victòria, mos agradaria que mos parlasses d'aquest tema perquè ens costa de que té, sí, ben dit, tota cançó té un sentiment, però aquesta molt, molt especial, sempre al teu costat, en aquí ho vius. I aquesta és una cançó que he escrit a la meva mare, perquè ha estat sempre en el meu costat, no? Supos que com totes les mares, no? Però independentment de com vinguin les coses, sempre i per sempre. I quan estava gravant el disc, que sempre, des de petita, me'n record, que ha cregut a vegades més en jo que jo mateixa. Feia les primeres cançons i tenia 10 anys o 12, i eren terribles, havien ser terribles. I ma mare sempre em deia, molt bé, endavant, endavant. I després a vegades dius, oh, però molt bé, aquesta cançó. I record en aquest escenari un dia que per nosaltres ens ho vam passar molt bé i era un dia de molt de desfase. I quan vaig acabar el concert, ma mare em va dir, per fer això no importa que tornis a pujar a l'escenari. Vull dir que sempre ha tingut una actitud crítica amb jo, però també a l'hora sempre ha estat en el meu costat. No? I quan gravava aquest disc, ell sempre escolta tots els temes. I hi havia cançons d'abans que ma mare em va dir, aquesta cançó hi ha d'anar. I jo li deia, mama, fa molta estona que he compost aquesta cançó, ja estic un altre moment ara, no vull que hi vagi. Bueno, diu, però qualcuna de totes les que tens davant, fiquen una. I vàrem arribar a aquest acord abans de partir a Barcelona. Dic, d'acord, fiquereu-me. I vaig anar a l'estudi, vàrem començar a gravar la cançó, però quan estaven gravant el seu productor, l'escoltàvem, i realment era una cançó que no encaixava en la línia que estaven gravant en aquell moment. I vaig arribar a l'hotel el vespre, vaig cridar a la meva mare, vaig escriure aquesta cançó i vaig cridar a la meva mare. I vaig dir, mama, me sap greu, la cançó que t'havia promès no hi pot anar, però t'he escrit aquesta cançó perquè t'agradi, perquè aquesta sí que hi ha. I és sempre el teu costat. Doncs anem a escoltar-la. Sempre al teu costat, és el que sí, acabem. Sí, perquè a més, quan diu, si fas les coses de cor, sempre pots canviar el món, perquè que meva de petita, no, sempre mos deien,
és igual el que vos dediqueu, feis el que vulgueu. Tens altres germans o germanes? Sí, però feis-ho de cos, és a dir, vull que el meu fill sigui feliç, no? És a dir, no vull que sigui un abollat o X i és que no li agradi el que fa, no? Disfruta del que fas i feu de cos. És molt important. I és el més important, no? Que vol que t'agrada. I perquè gràcies a ells he pogut fer música. Els meus germans, cada un ha triat un camí diferent, però és normal. Ja, si cadascú fa el que realment li agrada, perquè, mira, en Paco ha tingut la sort de sempre haver fet el que li agrada, que és ràdio, parlant d'en Paco Flix, gran amic, vell amic ja. Jo no he tingut aquesta sort de fer sempre el que m'ha agradat, i és molt difícil fer una feina perquè l'has de fer, perquè has de sustentar una família i perquè tal, que no t'agradi. És molt difícil, és molt difícil. Vivim, la vida és molt curta i crec que hem de ser feliços el que estem aquí. A vegades no t'hi queda més remei, però jo vaig començar a disfrutar de fer feina quan vaig tenir l'oportunitat de fer ràdio. A part de seguir escrivint, el periòdic que sempre ha estat, però una segona activitat, és a dir, una vocació. Sí. Però el que era la feina professional, les darreres, te vaig avorrir, te vaig deixar, a més, també. No, i crec que de petits no mos ensenyen això. No. És a dir, no t'ensenyen a trobar la teva vocació. I és la nostra generació, Victòria, i ho pot confirmar en Paco, en Toni un poc també, anaven a cercar, i se pensaven bé, la seguretat, el futur... La seguretat no existeix, és tan viu mirat. És a dir, te posaré un exemple. Jo, la meva edat, que començava a l'edat laboral, 15, 16 anys, per exemple, en aquest temps, sí, però ja havies cursat el batxiller o el capitat i mercantil, o el que sigui, si havies estudiat, doncs mira si te col·locaven a un banc, perquè allà tindries tota la vida, o a l'Ajuntament, o a la gent, o tal. I avui... Han canviat, però jo crec que no tant, crec que hi ha molta gent encara molt tradicional amb això i crec que no hauria de ser així. Aquí estan. És que eren els pares que t'hi duen. I els teus pares, el teu ídol, quan tens un dit. Jo tenia unes vocacions que eren diferents a que aquella feina m'encaixorava. I és el que tu acabes de dir. Te pareix fer una referència en els teus músics, en els teus companys d'escenari? Sí, clar que sí. Pues tinc la sort de tenir una banda increïble que sempre m'acompanyen a totes bandes i des que aprenc molt i estic encantada, la veritat. Ha estat un any molt guapo d'escenari, he tocat a moltes bandes. I bueno, ara mateix tinc en Sergi la bateria, en Sergi Tomàs, en Paco González en el baix, que és el tocava ja amb el grup Anegats. Sí. I en Bernat Artigues de la guitarra, és el meu trio. Són els teus acompanyants. Com a persones i com a músics, perquè és important no només el músic, sinó per jo la persona, per fer-me de tot. Ha de ser així. A més, amb aquesta professió, activitat, el que li vulguis dir, és dir, el companyerisme, la compenetració també. Sí. I... M'ho ha passat molt bé i... Mira, però bon. Sense dar-nos compte, se mos ha agotat els temps. Ha estat tot un plaer, Victòria. No serà, segur que no serà la darrera vegada, i més que m'hagi de contar coses noves. Com sempre, no despedim avui en Tina ni en Paco Guerrero. Dona't una forta abraçada. No t'ho crec, de part teva. S'ha hagut d'anar abans. Sí, que despedim en Toni Zambrana. Toni, com t'ho has passat? Molt bé, tira. Estic present aquí. Bon massa pendent d'aquesta nau, d'aquests comandaments de la nau radiofònica. Va molt bé. Que cada dia millor. Moltes gràcies. És que, justament, a mi no m'hi posar-se'n. Eres aquí, Toni. Doncs aquí, fins aquí ha arribat aquesta Jo vull música d'avui. Victòria, com han dit, gràcies. Ha estat un verdader plaer.
compartir amb tu aquest temps de ràdio, esperant també ho sigui o ho hagi estat pels oients de Ràdio Felanitx. Fins dijous que ve. Això sí, recordar que diumenge a les 5 del capvespre podreu tornar a escoltar aquest programa en diferit. Fins aquí el programa d'avui. Jo vull música. T'acompanyarà, si vols, el pròxim dijous a les 10 del matí. Aquí, a Ràdio Felanitx, dial 94.7. Vindrem amb més sorpreses. T'esperam. Jo vull música.